Abans de res, et suggereixo que avui et quedis fins al final del vídeo. Crec que el que explicaré et resultarà interessant. Va, que avui parlarem de la relació que tenim, tu i jo. Resulta que no podia estar més temps gravant aquí perquè no puc tenir tots els trastos enmig de la casa, així que la jefa m'ha dit que aire, que vol dir vent. Així que ja veieu com ha quedat tot això i estem muntant un nou estudi. El vols veure? És a les golfes. Anem. Aprofitant que la jefa m'envia a l'exili, ho hem parlat i hem decidit professionalitzar aquest canal. No pot ser que les entrevistes s'escoltin malament i es vegin malament, no pot ser que hi hagi vídeos borrosos, no pot ser no tenir una bona il·luminació, no pot ser haver de passar-me 32 hores editant una entrevista. Sí, 32 hores, 17 per la primera part i 15 per la segona. Tot perquè cada micròfon capta la veu de l'altre i s'escolten les dues veus doblades i tot el soroll de fons. A partir d'ara veureu molts canvis. Hi haurà un nou plató, millor il·luminació, la imatge serà més nítida, hi haurà un bon so, més entrevistes amb gent interessantíssima, molts més vídeos amb informació i opinió independents i contingut d'alta qualitat. Creiem que la web informació.net i el canal Net Informació han d'anar endavant i passar al següent nivell, que el que fem aquí val la pena. Avui, ara mateix, sou uns 12.000 subscriptors. No teniu ni idea de lo sorprès i agraït que estic de veure com aquest número va creixent cada dia. Us asseguro que és molt surrealista, sobretot perquè va començar fa uns 2 anys gairebé com un experiment. Aviam què passava. Ser un complet desconegut, sense haver treballat mai a cap mitjà de comunicació o premsa, i créixer tan ràpid treballant sol, sense cap equip al darrere, suposo que ha de significar alguna cosa bona. El que sembla prou clar és que hi ha uns quants milers de persones a qui us interessa el que us explico i en voleu més. Per això et subscrius a un canal, perquè t'interessa. Fa un moment he parlat d'editar una entrevista durant 32 hores. Això va ser l'entrevista de l'altre dia a l'Albert Pont, del Cercle Català de Negocis. Si l'equip de gravació hagués estat l'adequat, una cosa mínimament professional, haurien estat, no sé, hora i mitja o 2 horetes editant. Recordes el famós vídeo dedicat a la vida i miracles d'en Jordi Sánchez? Tu saps el que costa preparar un vídeo de mitja hora, reunir tota la informació, assegurar-te de que ningú no et podrà portar al jutjat per difamació? No tinc comptades les hores que em va costar assegurar-me de que tot estava correcte. Si et digués un número, t'enganyaria. Moltíssimes hores, dies sencers. Això sí, és el vídeo més vist d'aquest canal i n'estic molt orgullós. Quants diners creus que he guanyat publicant vídeos com aquest que et dic d'en Jordi Sánchez al YouTube? Poquíssim. Una misèria. Vol dir que si vols menjar has de fer altres coses. Si fas altres coses, és impossible estar-se dies sencers documentant-te i molt menys passar-te 32 hores editant una entrevista durant el cap de setmana. Simplement no es pot. És impossible. Part de la solució és tenir un equip de bona qualitat. Si tens un bon equip, llavors les gravacions ja es fan en condicions. Es veuen perfectament, tot està ben il·luminat, en un estudi com Déu mana, i llavors el que aconsegueixes, sobretot, és accelerar dràsticament el flux de treball. I això és essencial, perquè és temps, són hores que pots aprofitar per fer el que realment és important, que és documentar-te bé, pensar i escriure bons guions, per després venir aquí i no haver de posar res. Ja està tot preparat per encendre els aparells i gravar immediatament i després editar i publicar. I llavors tornar a començar. Perquè tot això sigui possible, el que hem fet ha estat fer una despesa important. El que fèiem fins ara no era sostenible i era una de dos.
O fèiem el gasto i això ens portaria a una qualitat molt més alta i, per tant, vindríeu més subscriptors i veuríeu els vídeos molta més gent, o simplement plegàvem. Diu que el pobre sempre acaba passant per la botiga dues vegades. Vol dir que, com que no tens quartos, compres primer barat i després et veus obligat a tornar per comprar el que en realitat hauries d'haver comprat el primer dia però no vas fer perquè era massa car. Com per exemple aquest micròfon i aquest altre micròfon. Ens hem gastat uns quants milers d'euros perquè és l'única manera de fer un producte de qualitat per tots vosaltres. Després vindrà una segona fase on comprarem càmeres i accessoris de llum més professionals que necessitarem i després una tercera on afegirem uns quants elements més. Tot això en funció de les nostres possibilitats. Esclar, ja saps el que estic a punt de dir-te ara, no? Vaig a demanar-te quartos. Un moment, no te'n vagis encara. No te'n vagis. Si la resposta és no, tranquil, no te'n vagis, que aquest vídeo encara et pot interessar. Encara tinc alguna cosa per explicar que t'interessarà. No perds res per estar-t'hi una estoneta més. Molt bé. Us he dividit en 3 tipus d'espectador, 3 tipus d'audiència. No sé si és correcte, però és el que he fet. El grup més important, el més nombrós, sou la gran majoria. A tots vosaltres us demano 5, 10 o 20 euros, el que vulgueu, un cop. Un sol cop. A baix a la descripció teniu diverses maneres de fer-m'ho arribar per Bizum, per PayPal, targeta, transferència, etc. El segon grup sou els que us podeu permetre mantenir una subscripció mensual o anual. Vosaltres sou la gent que podeu garantir que puguem preveure, més o menys, quants diners tindrem el proper mes i, per tant, quines coses podrem fer. Per simplificar-ho, he preparat 3 tipus de subscripcions. Un altre cop de 5, 10 i 20 euros mensuals. A baix, a la descripció, teniu l'enllaç. A través de la meva web, informació.net, trobareu un formulari segur i molt senzill per fer el pagament de 5, 10 o 20 euros mensuals. Trobareu també una oferta i és que si voleu pagar tot l'any de cop, us estalviareu 2 mesos, tant si voleu pagar 5 com si voleu pagar 10 o 20 euros mensuals. Tot això està aquí a sota a la descripció del vídeo. El tercer grup és el grup minoritari. Aquest grup sou la gent que us podeu permetre fer un gest més important. Hi ha, per exemple, una persona que em coneix, sabia que estic renovant l'estudi i em va dir: «Escolta, Carles, digue'm què val un d'aquests aparells que necessites, que ja te'l pago jo». I em va pagar això que veieu. De fet, he estat a punt de posar una llista de desitjos a l'Amazon per si algun de vosaltres volíeu fer el mateix, però el temps se'ns ha tirat al damunt i hem hagut de fer tota la despesa de cop. Per tant, la idea és que alguns de vosaltres enteneu perfectament que portar això endavant és una inversió caríssima i potser teniu la capacitat de donar una quantitat més significativa, una aportació que valdrà per unes quantes de més petites. Aquí la quantitat que vulgueu aportar ja és cosa vostra. Feu el que pugueu i jo us ho agrairé moltíssim, igual que agrairé qualsevol aportació per petita que sigui. Soc perfectament conscient de que vivim en un país on ningú no vol pagar res, i menys encara si ho pot tenir de franc. Per això no em faig il·lusions. Sé que la immensa majoria de vosaltres no voldrà pagar un duro. Escolta, que si no vols, no passa res. Mira, 5 euros o 10 o 20 no és res. Te'ls gastes en qualsevol cosa. Demà ni te'n recordaràs. Ara, si fas aquest petit esforç, tu estaràs fent possible que el que estàs veient pugui continuar. T'ho diré d'una altra manera. Si ets aquí encara, segurament ets subscriptora o subscriptor d'aquest canal. Si ets subscriptor, vol dir que t'interessen els continguts que hi ha i t'asseguro que crear-los és una matada. Molt més de 8 hores al dia, cada dia. Això que veus no es fa per diners.
Per diners fas vídeos en espanyol o en anglès sobre coses molt més fàcils i comercials. I endavant, a cobrar. No t'enganyaré, ho he pensat. És clar que ho he pensat. Quina obligació tinc de fer això? De fet, és possible que em vegi obligat a fer un canal en espanyol, perquè el català, per números, simplement no dona. I si faig una cosa, no puc fer l'altra. Em costarà molt menys fer aquesta mena de vídeos perquè són temes que no em toquen de prop, que no m'afecten, coses espanyoles o iberoamericanes. ¿Qué hace el presidente de El Salvador metiendo todas las maras en la cárcel? ¿Por qué los argentinos tienen tanta inflación? ¿Es verdad que los cárteles mexicanos ya están introducidos en Estados Unidos? I apa, pa'lante, a cobrar. No sé què esteu pensant els que esteu veient aquest vídeo, però us asseguro que des d'aquí és molt estrany. Et sents una mica com si estiguessis nu. Estàs demanant diners per la cara a un munt de gent que no coneixes. I sí, té un punt d'humiliant, perquè us he d'enganyar, però és el que hi ha. Mira, a tothom li sembla la mar de normal pagar el Netflix, que és una empresa nord-americana enorme, o l'HBO, la Disney, l'Apple TV, que totes tenen milers de milions de pressupost. I de fet és normal pagar-ho. Ho pagues perquè si no, no ho veus. Jo no posaré els meus vídeos darrere un mur de pagament. Tothom podrà seguir veient-los sense cap restricció. Tant si vols pagar-me alguna cosa com si no vols pagar-me res, podràs seguir veient els meus vídeos i jo ni ho sabré. Ets lliure de veure'ls totes les vegades que vulguis. Ara, pregunta't quines opcions té Netflix i quines tenim els creadors catalans que fem això, que produïm aquests vídeos des de casa nostra. Quines són les nostres opcions? Quin és el nostre pressupost? I, sobretot, quines són les nostres oportunitats de que això ens surti bé? Nois, noies, o ens pagueu o no hi ha contingut lliure i independent en català. El que veus, als meus vídeos, no veuràs enlloc més. Algunes de les coses que s'han explicat en català en aquest canal no les sabia ningú abans. Si decideixes que no vols pagar, que pagui el del costat, ja et dic, respecte total, només faltaria. I podràs seguir veient tots els vídeos les vegades que faci falta. Et podràs assabentar de tot, però m'agradaria que cada cop que tornis al canal, cada cop que el YouTube et suggereixi un nou vídeo de Net Informació i decideixis clicar aviam què t'explica el Carles Balbuena, que pensis que això vol dir que t'interessa, que et faig un servei. Aquí no tenim accés a cap subvenció, ni ajut de cap tipus. El requisit mínim per optar a subvencions en aquest país és tenir 3 treballadors a temps complet durant almenys un any. Això per començar. Està muntat perquè la premsa, la ràdio i la televisió siguin subvencionats, és a dir, subornats a dit. Els mitjans estan segrestats i sense els milions d'euros que reben en publicitat institucional no es podrien mantenir i s'arruïnarien. Per això no hi ha un sol mitjà independent. Sabíeu que La Razón rep subvencions de la Generalitat? Sí, La Razón. I un munt de diaris més, espanyolíssims tots. Els catalans, senyores i senyors, no tenim ningú que ens ajudi. Només ens tenim a nosaltres mateixos. Escolta, no es tracta de que em donguis diners a mi. És clar que m'estaràs donant diners a mi, això ja ho sabem. Però el que realment estàs fent és fer possible una cosa que sense tu no es podria fer. I és una cosa que t'interessa a tu, personalment. Estàs comprant, que no t'enganyin, estàs comprant que hi hagi una internet en català. I sobretot que hi hagi competència als grans mitjans que treballen en contra d'aquest país. Tot per 5 o 10 o 20 euros. Mira, ara quan acabi el vídeo, ves a la descripció a sota i veuràs que hi ha diverses maneres de fer un pagament. Escull la que vulguis i ja estarà. Demà ni te'n recordaràs. No et representarà cap problema. Si no pots o no vols, doncs res, però si et va bé, fes-me el favor.
Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el suggerirà a més gent. I si t'ho pots permetre, fes una aportació de 5, 10 o 20 euros o el que vulguis. A sota, a la descripció, tens diverses maneres de fer-ho. Aquí fem opinió independent en català. Fins la propera.